Ets l'abocador és una obra que tracta de tres dones que estan inspirades en dones que jo he conegut a la meva vida. Llavors, aquí trobareu temes com, per exemple, el cuidar d'altres persones, que és una tasca que generalment cau en les dones, i també el fet de voler estar sempre a l'alçada, d'estar guapes, de, a més, que no ens considerin com tontes, i llavors sempre aquest esforç per agradar i ser reconegudes, no? que cau d'una manera molt directa, no? En aquesta pressió en les dones. La inspiració ha sortit sobretot de veure la meva sogra. La meva sogra va cuidar durant molts anys el seu marit, que tenia una discapacitat arrel d'un accident. I jo observava, no?, aquest patiment que portava i pensava que no se la valorava prou i que no rebia prou ajuda, no?, per tirar endavant aquesta càrrega tan feixuga. I a més, doncs, també experiències personals, no?, des de, doncs, a les feines que he tingut, a vegades, doncs, a sentir que pel fet de ser mare, doncs, se m'havia posat un sostre de vidre. Jo he viscut gairebé tota la meva vida a Viladecans, soc del barri de Sales, i la meva família, doncs, s'ha deixat la pell treballant, doncs, perquè les noves generacions tinguéssim un futur millor, i penso que és un lloc també on han vingut generacions de diferents llocs, i és un lloc molt ric i on ens hem après a conviure i a respectar-nos, no? I a gaudir de tota aquesta riquesa cultural. El talent femení, la capacitat que tenim des de Viladecans de fer la creació, jo crec que ha sigut recompensada a nivell comarcal. Estem participant des de fa molts anys amb aquest concurs d'obres del Delta i la veritat és que Viladecans sempre ha tingut una molt bona representació i aquesta vegada també hem tingut, lògicament, el premi. Per tant, jo crec que és molt remarcable aquesta capacitat de dintre de la comarca de donar-li visibilitat al talent femení, per altra part també, lògicament, al talent local.